Bueno, crec que ja estic arribant a Venècia. Porto una hora i mitja o així aquí a la llacuna. Estic tranquil·la, sense onada, poca profunditat, té. No sé, hi ha uns metres de onades. Jordi m'ha dit que donar la volta, passar per la cara nord, diguéssim, de Castilla de València. Perquè per la part sud està per més elevat. Llavors encarem Venècia per Salvador. La idea de parar-me a Venècia és a un club de vela, un círculo de vela, que es diu Casa Nova. És un que m'ha dit el Jordi Sanauja, que el coneixen i que ja m'estan esperant. El Jordi va vindre l'any passat a fer la regata d'aquí de Venècia, per ser per dir de vela. I aquest any, no sé si l'ha fet un altre cop o la primera vegada.